que hay muchas caras nuevas hoy por aquí, a las antiguas ya no hay ni que decir, porque Paquita, que llevas 5 años con el proyecto desde el primer día, ¿no? Enrique, pasado mismo, Teresa y Marga también son de las históricas, y al ranchero lo tenemos también ya muy fichado, y por eso le hemos venido. Es decir, nosotros empezamos este proyecto, y ahí Gaby tiene mucho que decir, porque fue la creadora de la formación que se impartía a los autóctonos que se apuntaban al proyecto. Ahí se de todo el mundo. Hemos bailado con los saharauis, después de la época del charro, los saharauis también bailaban. ¿Qué más? Hemos hecho un poco de todo. Comida sobre todo. Y después lo que sí hemos hecho es muchas amistades, que algunas pues siguen estando aquí y otras siguen, pero desde la parlant sobre aquest projecte anomenat Famílies Hospitalàries, que s'ha reiniciat ara en aquest moment, no? S'ha tornat a posar en marxa. Explica'ns una mica, Josefina, com... Doncs el projecte de Famílies Hospitalàries, que va començar ja fa prop de 5 anys, que és un projecte que s'ha anat, doncs, evidentment, amb el pas del temps, ha anat tenint canvis, per dir d'alguna manera. Era un projecte que va començar per apropar les famílies autòctones a les famílies immigrants que arribaven a Barcelona i que tenien solucionades, diguéssim, les primeres necessitats, però havien entrat en aquest moment en el que calia fer xarxa social. Per tant, és una manera de reconèixer el que s'ha fet aquí. Aquest projecte, amb el pas del temps, doncs, ha anat canviant, perquè, esclar, s'ha anat incorporant gent que també eren parelles nostres, gent que venia de països on en principi no tenien previst, com la gent de la PP subsahariana, per exemple, o dels països de París, senzillament per fer xarxa d'amistat. Sí que fem uns aparellaments, sí que van unes famílies de Casa de les Arres, que es crea aquesta complicitat familiar, mai millor dir, entre els uns i els altres, però el que fem també són moltes trobades d'amistat, moltes trobades com les que hem fet avui, o no, que fem els passats joves. Molt bé. Gaby, s'ha ampliat aquest projecte amb la implicació de voluntariat, no? I, bueno, en un primer moment estava previst el treball d'una mediadora, Sí, i què és? Encara soc jo, sí. Una mica el paper era a les trobades, als aparellaments que anàvem fent, era, com es diu, trencar la gent o implicar una mica de gent, també fer tallers, explicar la migració, viure a països per la minoritat o al Marroc també. Aquest programa sembla d'un format senzill, però al mateix temps és complicat perquè s'ha de fer un seguiment, moltes trucades, s'ha d'implicar la gent, s'ha de convocar, i això ho feia jo, però que és una feina costosa, perquè sembla que no, però que és costosa, perquè tenim, sí, tinc el cap a prop de 50 famílies o 100 noms i cognoms i gent que va i que ve i que retorna al seu país, i ha començat el programa, després va desaparèixer, després va tornar una altra vegada al programa, o perquè va trucar, o perquè va trucar. Clar, la gent ve si té ganes. Nosaltres hem de fer aquesta feina també d'implicar i de comentar, de seguiment, de comentar, clar. A veure, és un problema de fer xarxa, no? De fer xarxa. Doncs aquesta implicació també és de part nostra,
trobat feina, que si estava malalta, que no, i com estàs, i tota aquesta feina, no? Doncs ara, amb aquestes noies, bueno, ja farem també. Clar, podreu fer-ho amb més calma i més repartida la feina. I també incloure més gent. És que ens hem de veure els militaris. El grup de suport. Sí, sí. Molt bé. Sí, fins i tot organitzar aquestes suades de vista que ja han passat en descobert que és, més que tot, els vincles que generen. Com dins fent xarxes, no és només aquestes xarxes de dir, bueno, sí, t'he conegut, i el intercanvi, i tal. No, s'ha generat vincles molt forts. A més, tenim històries que això, a vegades ja no podem posar a les dades del programa, als informes i tal, perquè, clar, ja pertanyen a la vida privada de les persones, però s'han generat vincles molt sòlids, molt consolidats, sí, de companyes de piso, gent que ha trobat feina, íntims, amics, que han viatjat, gent que ja... Sí, va molt més enllà dels objectius inicials. Molt bé.